Ahir et parlava del peak flow, avui et vinc a parlar del cronòmetre. El peak flow mesura realment l'obstrucció de la via aèria en aquell moment. El cronòmetre mesurarà els segons que pots aguantar la respiració sense començar a notar que necessites respirar. Està molt relacionat amb la hiperventilació i la necessitat de respirar per la boca i de respirar ràpid, que sovint acompanya les persones que teniu asma. Ens serveix per mesurar la pausa de control. La pausa de control està englobada dintre de la que seria treballar amb exercicis Buteyko per justament aprendre a respirar menys, fer servir menys la boca i més el nas per respirar i aprendre a contenir més la respiració i a no respirar massa, cosa que farà que m'inflami més, tingui més asseques les vies respiratòries i tota la pesca que porta el fet de respirar de més. Petit resum de com es mesura la pausa de control. Tinc el cronòmetre a la mà, respiro normal, agafo, trec aire, tapo el nas, poso en marxa el cronòmetre. Quan deixo de sentir que estic còmode, noto una petita contracció diafragmàtica, noto necessitat de respirar, respiro pel nas, paro el cronòmetre, miro quants segons he aguantat. He de ser capaç de respirar igual com respirava abans de començar la pausa. Llegeix la descripció si en vols saber més. Salut, inspira't!